La Innova neix d'un projecte de recerca de l'Autònoma i d'un grup d'investigació, no? Nosaltres treballàvem amb projectes que tenen a veure amb les redes de sensors sinilos, el Wireless Sensor Network, i vam decidir fer una aposta per tecnologies netes que poguessin alimentar aquests sensors. D'aquí neix un projecte d'investigació que ràpidament la Fundació Repsol i els seus fons emprenedors i l'acceleradora Inno Energy d'Europa s'interessen pel projecte i comencen a posar diners. A partir d'aquí l'equip comença a créixer, comencem a rebre subvencions de diferents entes públics que entenen el projecte. Veiem realment que hi ha un pain molt elevat, el món és molt ineficient des del punt de vista energètic i cal posar mesures. No? D'aquí surten directives europees molt potents amb eficiència energètica i també amb el que té a veure amb reducció d'emissions de carboni, i Innova com a tal veu clarament que la seva tecnologia encaixa amb aquest tòpic. No? Per qual comencem a posar recursos, dedicació i estar visibles allà on realment creiem que ens poden reconèixer com a tal. No? I d'ençà aquests dos darrers últims anys hem notat una millora molt important amb el que té a veure amb el perfil d'inversor, cada vegada es preocupa més per tecnologies netes i industrials. Realment creiem que des d'Innova l'impacte en canvi climàtic s'ha de solucionar. Nosaltres som una peça més dins d'aquest portfolio de tecnologies que poden canviar el món des del punt de vista energètic i climàtic. I per tant, el que vol Innova és crear una empresa arrelada a Catalunya que reindustrialitzi Catalunya i que creï teixit industrial i treball de qualitat al nostre voltant. No? Jo vull creure que Innova pot crear oportunitats que permeti retenir aquest talent dins del nostre país i fer que Catalunya sigui una referència a nivell mundial en tecnologia industrial i de canvi climàtic i clima. A mi el fet de passar per aquest fòrum d'inversió d'acció m'ha permet compartir amb moltes de les startups impressions, acabar sempre de perfilar el teu speech, perquè no sempre és el mateix tipus d'audiència, no sempre el teu tipus de presentació és adequada al tipus de companys i tipus d'actors que pertanyen, i us m'ha permès, sobretot, acabar de perfilar el tipus de presentació i sobretot veure doncs, això, no? que també tinc un reconeixement per part del meu país, no? del que és una tecnologia que va néixer aquí a Catalunya i que la idea és que quedi a Catalunya. No? Bé, la meva entrada a Innova és una entrada com a mínim curiosa. Jo vaig conèixer Innova en un fòrum d'inversió i buscava empreses on invertir una part dels meus estalvis, com a capital risc. Vaig veure la presentació d'Innova, em va entusiasmar la presentació, el sentit que tenia aquest projecte, no només per la part econòmica, sinó per la part social, de medi ambient i de millora en general d'un problema que és la contaminació atmosfèrica i l'emissió de CO2, i sobretot també la motivació, la implicació que vaig veure de l'equip promotor, que era Raül, acompanyat dels socis fundadors. Això em va decidir a oferir-los una part dels meus estalvis com a inversor inicial en una fase molt preliminar de l'empresa. El problema que té moltes vegades el capital, el petit capital, és com accedir a aquells projectes innovadors i disruptius. No hi ha molts canals per conèixer projectes. La inversió financera és molt senzilla, hi ha mercats establerts, i la inversió en grans empreses també està ja molt regulada. Pels inversors és molt difícil moltes vegades trobar aquells petits projectes de futur i a més que tinguin un filtre previ, és a dir, analitzar quines empreses o quines propostes realment poden generar valor a llarg termini. No oblidem que al final invertim per guanyar diners, o sigui, això va de guanyar. Analitzar una per una totes aquelles propostes és molt complicat, és arribar-hi, veure-les, analitzar-les. Aquests fòrums, i els que hi ha a Barcelona o els que hi ha a nivell internacional, ens permeten fer aquest filtratge previ perquè sabem que només arriben les millors empreses, els millors projectes. Per tant, ens estan fent una feina molt important.